En aquesta línia de polítiques educatives es pretén reflexionar a partir del concepte de societat del coneixement sobre la situació actual del sistema educatiu i els diferents components que té. En aquesta línia el que pretenem és oferir línies d'actuació i estratègies que ajuden a la presa de decisions a nivell institucionals a mig i llarg termini. Aquesta línia, com tota la política, trata d'articular el que fa la gent con lo que desitja fer, entre el que estem fent i el que volem fer. I en aquest sentit obre un àmbit de reflexió sobre les problemàtiques educatives actuals i el que serien tendències de futur, de cara a concretar activitats que haurien de fer per aconseguir una millor educació i una millor societat. I en aquest sentit la reflexió intentarà recollir experiències que ja tenim a Catalunya d'alguna fundació que fa informes sobre educació, d'algun grup que també fa informes sobre educació, debat, reflexió i alguns experts que bàsicament a partir d'aquesta informació volen articular una mica de proposta d'actuacions. Incorpora 4 activitats simultànies. En primer lloc, fem una feina de diagnòstic que serà feta fonamentalment per l'equip nacional, en el qual intentem determinar per cadascun dels diferents eixos de les polítiques educatives en quin estat es troba el país, mirant, per tant, retrospectivament. En segon lloc, el que fem, i aquesta és feina fonamental per l'equip internacional, és dibuixar les tendències internacionals en matèria de polítiques educatives, intentant veure d'una banda quins són els focus d'interès i de l'altra quines són també les realitzacions més interessants atès el context particular de Catalunya. Per tant, per una banda tenim una feina de diagnòstic, per una altra banda tenim una feina d'elucidació de tendències i al mateix temps d'indicació del que podrien ser considerades bones pràctiques, sobretot en atenció al que serien els objectius fonamentals que nosaltres prediquem pel sistema educatiu de Catalunya, que és bàsicament intentar aconseguir, gràcies a aquestes iniciatives polítiques, una més gran excel·lència en els resultats i al mateix temps una més gran equitat. Doncs el tercer, aquests són els dos components fonamentals. El tercer component és, diguem-ne, el joc entre els dos. És a dir, som en aquest lloc, voldríem anar cap a aquest altre, bé, com ho podem fer? Evidentment, està més enllà de les competències d'aquest equip de treball, doncs arribar a precisar quines estratègies, quines actuacions. Nosaltres el que farem serà més aviat marcar algunes línies directives del que creiem que podrien ser les prioritats en matèria de polítiques, suposant que efectivament aquesta voluntat d'esdevenir un sistema reconegut per la seva excel·lència a nivell internacional i al mateix temps un sistema que progressa profundament vers una més gran equitat, doncs siguin acceptats. Evidentment, això és molt important que es pugui fer en el context del tricentenari perquè significa una mirada enrere cap al passat, és a dir, no només on érem en el passat remot, 300 anys enrere, sinó també en el passat més recent, fins on hem arribat, fins on ens ha conduït i per tant quin és el nostre present, però és també una possibilitat, una magnífica oportunitat de poder-nos explicar i debatre a partir de les propostes. Nosaltres la feina que farem serà sotmetre propostes, doncs poder dialogar amb els actors principals del sistema al voltant d'aquestes propostes i per tant fer una projecció de futur.